Moltes d'aquestes petites barques al port encara són fetes amb la fusta més antiga. Abans que els creuers dels turistes, que les llanxes i els glass bottom boats, abans fins i tot que aquest port de formigó construït mar endins, les barques sortien amb la primera claror i pescaven unes hores fins a mig matí davant les cales desertes en les aigües tranquil·les. Repintades cada any són, tanmateix, fustots vells. Han vist apariar dues o tres veles, cinc o sis motors i tres generacions de gent senzilla. Ara el ferri Ocean King atraca, descarrega, amolla i se'n va. Però les barques continuen aquí. Cati, Maria, Antònia, Nieves, amb el motoret a punt i una llenca nova de pintura verda, blava o blanca, per si en algun moment cal salpar mar endins, cap al lloc d'on venen, cap al lloc on ens duran.